Estimada Júlia. No, estimada res. Júlia. Vas dir que no volies veure'm més. Que així sigui. S'ha acabat. Aquesta nit em mataré. No, sona massa informatiu. Semblo el presentador de telenotícies. A veure, més poètic, com podria ser... Júlia, si algun dia canvies d'opinió i vols veure'm, hauràs de visitar la meva tomba. Però tampoc no podràs. Ja no podràs veure ni tan sols la meva tomba. És massa lluny, en un altre país, que no trobaràs mai. A veure... la meva tomba... que no trobaràs mai, molt bé. Ara em falta... tocar-li la fibra. Dir alguna cosa molt personal. Júlia, recordes aquells versos que llegíem junts? L'Omar Khayyam? Aquesta gerra d'argila en el seu temps. Era el mateix que sóc jo ara. Un amant no estimat, però que adora i encara s'apassiona. I aquestes dues anses foren els braços d'un amant feliç que volia abraçar-se al bevedor fins quedar buida i així queda per sempre aquesta gerra cuita. Així sóc jo i la meva tomba serà sota una vinya. Júlia, adeu, adeu-siau. Júlia, que no has vist els meus mails. Encara no m'has respost. Bé, és igual. Quasi millor. Ja no m'importa res. Estic amb l'aigua al coll. Ja no puc més. Si vols que et digui la veritat, això és massa per mi. Aquesta experiència supera les forces d'un home sol. Aquí bufa el vent, un vent molt fort. En diuen Tramuntana. Un vent que és molt bo pel vi, perquè s'emporta les plagues, però que torna bojos als homes. I jo ja estic boig. El vent se m'endú cap on vol. No em queda voluntat i m'arrossega. Mike, torna amb mi! Júlia, no puc. Sisplau, Mike, no m'abandonis! Massa tard. No m'insisteixis, per favor. Tingues dignitat. Hola, Júlia. No sé si m'has respost o no, però és igual. Igualment no l'hauria rebut. T'escric per últim cop. Ja sóc al més enllà. Missió completa. Per fi he passat a millor vida, a l'altre món, des d'on no es pot tornar. I t'asseguro que ara entenc perfectament que mai ningú no hagi tornat del cel per explicar-nos com és. Procureu despertar-me amb vi, renteu-me amb ell si persisteixo en la meva mort. Amb pàmpols feu la meva làpida i enterreu-me en un jardí de roses que em cobreixin la tomba.